Són antics mobles que els propietaris abandonen al costat dels contenidors. Imatges com aquesta són les que l'Ajuntament de Granollers vol mirar de reduir i eliminar amb el nou sistema de recollida. I és que el consistori granollerí calcula que actualment la majoria de voluminosos es deixen al carrer de manera incívica. Només un 25% dels veïns truquen a l'oficina de recollida per concertar un dia per baixar-los. El 75% restant els deixa al carrer sense fer cap mena d'avís. Ara, amb el nou sistema, els ciutadans es podran desfer d'aquests objectes sense cita. Canviar a un sistema en el que la gent pugui deixar els seus mobles al carrer el dia que li toca, en funció del barri on viu, i a partir d'aquí nosaltres passarem a recollir cada dia per un barri per tal de que tots els barris estiguin atesos i el servei sigui molt més eficient del que és en l'actualitat. Per fer aquesta nova recollida, la ciutat s'ha distribuït per zones sota criteris de proximitat dels barris i per la qualitat de mobles que llencen de mitjana a cada veïnat. Així doncs, a partir del 25 de juny, els dilluns hauran de treure al carrer els trastos als veïns del centre, Joan Prim, Ponent i sota el camí Ral. Dimarts ho faran a Instituts, Congost i Can Gili. Dimecres, Lledoner, L'Hostal, Granollers Nord i Can Mònic. De cara a dijous ho faran Tres Torres i Can Bassa, i els diumenges Sant Miquel i Font Verda. Les persones hauran de treure els seus voluminosos al vespre de 7 a 11 de la nit. El nou sistema de recollida és un pas més en el desplegament del nou model de gestió de residus i neteja viària que va començar a fa 2 anys i que s'emmarca en el programa d'actuació municipal 2023-2027. A Granollers es generen al voltant de 425 quilos de residus per habitant i any, una xifra que es troba per sota de la mitjana catalana i de la comarca, però que segueix sent molt elevada. D'aquests quilos, el 39% es fa de manera selectiva, un percentatge que caldrà anar augmentant fins a arribar al 55% fixat per la Unió Europea de cara a 2025.